que ja hem començat. On és tothom? No cal que els busquis. Només ha vingut un 36% del personal. La resta s'ha anat a Telemadrid. De fet, veus aquest tros de barra que em falta? Doncs també se l'ha quedat la Ayuso. Mira. Ho veus? Però això s'ha acabat. Tinc una arma secreta. Ja pots entrar! Sí, bueno, hola. L'Albert Serra? Exacte. Sí, he vingut d'aquest programa infantil, vull dir que és mediocre, que no val res, s'entén massa, és ple d'actors, jo els enviaria tots a Guantánamo. Ara ja no entenc res. És molt fàcil. Ens volen fotre la llengua, ens han dit covardones, i aquests 14 euros amb 50 cèntims és tot el que ens ha arribat del pressupost de l'Estat. Perdone, le cojo 2 euros que la presidenta se ha pedido un bocata de calamares. Com? Ho veus? Necessitem algú amb autoestima que vagi a Madrid. I aquest home té l'autoestima de 7 milions de catalans. Mira! La Nàdia Calviño. Ataca, Albert, ataca! Tu, escolta, vull dir, compleix els acords amb la gent, no? Tu entens quan et parlen? Vull dir, no sé, tens pinta que t'agrada Star Wars, tu, amb els llumanetes i els ninots, amb la majoria d'adults inframentals d'aquest país, vull dir... Però què dices? ¿Quién es este gilipo... Com l'Albert Serra, el millor director de la història del cinema, amb diferència. De fet, ara, la meva nova pel·lícula, Lluís XIV, abans de morir, demana més finançament per Catalunya. I després es pixa sobre un gos. Lo vols veure? Ai, por favor, si m'hi ahorres, veré sols do i el pacte fiscal. Perfecte, perfecte, del bo pacte fiscal, però això no s'acaba aquí. Ho està aconseguint. Ei, Albert, demana un referèndum. Què coi? La independència! I que guanyi Triquell, Eufòria. Ah, també? Va, molt bé. Mira, mira. Què ho farà? Com? Però què passa? Per què tornes? Havia aconseguit 23 acords i ho hem perdut tot a l'últim moment. Com? Però qui? ¿Qué te crees? Yo también sé fichar. Tengo un tío capaz de enviarlo todo para Madrid y sin hacer ni el huevo. Chao. Y no sé cómo, pero pasaba por aquí, encarado una copa. Un pacto fiscal, olo. A la Madrid. No. Vam dir que no podíem parlar del Madrid, que si no, el català emprenyat a tancar la tele. No. A la Madrid. Que no. Prou.